Hola, bon dia. Soc la Mireia de la Maravilla i avui us anem a preparar unes barretes de fajol amb el nostre preparat de Nais to Mix You. Look at the moon. Per fer aquestes barretes, el primer que farem serà preparar els ingredients com sempre, que serà el nostre preparat de fajol. N'hem posat un paquet sencer, és a dir, 250 grams. Anem a fer 5 barretes de 100 grams. Llavors hem fet 10 grams de llevat fresc. Hem doblat la quantitat perquè, com que fa molta fred, ajudarem a fermentar la massa amb una mica més de llevat del que toca. Llavors hem posat 10 grams d'oli i, finalment, 250 grams d'aigua. I hem afegit una miqueta més d'aigua també perquè les barretes més petites, si les hidratem més, quedaran més esponjoses. Per ajudar a que el llevat es desfaci bé i faci pujar la massa homogèniament, primer el que farem serà, com sempre, amb una miqueta d'aigua una mica tèbia, i afegirem el llevat fresc, el desfarem, el barregem així, veieu que queda ben desfet. Bé, és una manera d'ajudar que s'activi el llevat i que quedi ben homogeni per tota la pasta. Molt bé, ara ja tenim l'aigua amb el llevat desfet a dins. El posarem en la màquina. Penseu, com sempre, que això jo ho faig a màquina, però ho podeu fer a mà a casa. No hi ha problema. Ara hi tirem l'oli. I finalment, el preparat de fajol de Nais to Mix You. Posarem la pala per remenar. I engegarem la màquina. Veieu que es va desfent molt bé. Ja queda líquida. Però, bueno, ja agafaran, ja irà agafant espessiment a mesura que es vagi pastant. Ja tenim la massa preparada. L'hem pastat durant 2-3 minuts, no cal més. Com sempre us explico, es tracta d'homogeneïtzar els ingredients i en aquest cas ens ha quedat una pasta molt maca. I ara el que farem serà tapar-la durant 20 minutets, 25 minuts, fins que hagi fermentat i faci aquells ullets que us ensenyo sempre que fa, i llavors ja procedirem a formar les barretes. Molt bé, ara mirarem. Veieu que ja té uns ulls, això, ja fermentat. Per tant, ara ja podem començar a formar. Primer pesarem la massa i després ja formarem els pans. Ara hem posat 100 grams de pasta aquí sobre de la taula i hem posat una mica de farina, no massa, perquè si no la faríem un altre cop massa densa. Veieu que s'enganxa, és una pasta molt tova. I el que fem és fer la barreta. El que fem per fer la barreta és xafar-la una mica i l'anem cargolant. Veieu? I el que fem és que de sota enganxem aquesta part de la junta i ara ho posarem en una safata i ja tenim la barreta feta. És molt senzill. Ja les tenim preparades. I a nosaltres ens agrada posar-hi un toc de lli perquè dona molt bon gustet. I així són una mica diferents. Però podeu posar-hi el que vulgueu, o a dins, o a sobre, o sense res, com us agradi més. Aquí ja, a gust del consumidor. Ara ja els hi farem el tall, que ja han fermentat una mica més. Els hem deixat un quartet d'hora més perquè acabessin de fermentar una segona vegada, i així té més força per pujar. I ara ja els enfornarem. Ja han passat els 20 minuts. Com veieu, ja han canviat d'aspecte. Ara els hi traurem la safata que tenim a sobre i els deixarem amb la reixa i ja està. I traurem el vapor també. Ja tenim les barretes cuites i han quedat molt bé, molt infladetes. Han quedat cruixents.
Els obrirem de dins i veureu que bé que han quedat. Veieu com ha quedat? Ara encara fumeja, eh? Ha quedat un pa ullat de dins, cruixent i esponjós. Serà boníssim. Look at the moon and look at the sea. Don't it look lonesome, lonesome?